sempre. Max. Perdona, que bé que ens hem trobat. És que t'he d'explicar una cosa molt important. Beni, ja m'ho explicaràs en un altre moment, que tinc pressa. Però, Max, si és una estoneta no res. És que faig de la classe. Què se li ha perdut per l'infern a un poli tan guapo? Porto un cas relacionat amb la Clara Bosch. Ui, feia molt de temps que no sentia aquest nom. Segur que te'n recordes d'ella perfectament. Me'n recordo. I què? Com està? Com li va la vida? Fins ara molt bé, però últimament està tenint alguns problemes. Vaja, sí que em sap greu. M'ha explicat el que va passar entre vosaltres. Molt bé, suposo que el més just seria que la jutgessin per intent d'assassinat. No t'equivoquis. No estic aquí investigant la Clara Bosch, sinó tu. No sé de què em parles. Encara hi penses en el que va passar entre vosaltres? Fa molts anys d'allò, per sort o per desgràcia, tinc altres coses en què pensar. Segur que encara l'odies profundament, oi? Es pot saber què collons ve tot això? No sé, digue-m'ho tu. No en tinc ni puta idea. Mira, prou de jugar. La Clara Bosch està amenaçada. Algú la vol matar. I hem arribat a la conclusió que aquest algú ets tu. Que això és ridícul. Si no vols tenir més problemes dels que ja tens, digue'm la veritat. Molt bé, com vulguis. La veritat és que fa molts anys que la vaig perdonar. Aquí tots sabem el que algú amb el mono és capaç de fer. Ho hem d'entendre, ho hem de saber entendre i ho hem de saber perdonar. Sóc a la presó, però en el fons sóc una bona cristiana. T'he dit que no juguis amb mi. No gosaria jugar amb tu, senyor policia. Mira, tia, escolta'm el que et dic. Si tens alguna cosa a veure amb les amenaces, pel més que m'ho diguis. Perquè si no ho fas i li passa alguna cosa a la Clara, et juro que te'n penediràs tota la teva puta vida. No sé per què te'n preocupes tant d'aquesta. No em diguis que te l'estàs follant. Que em diguis la veritat, et dic, filla de puta. Mira, Poli, si li passa res de dolent a la Clara, voldrà dir que Déu existeix, però que no ha estat tan comprensiu amb ella com jo. Però jo no hi tindré res a veure. Des d'aquí és bastant difícil fer mal a ningú. O sigui que deixa'm en pau. Sí, ja ho he comprat tot. Demà mateix m'hi poso, si és que en tinc unes ganes. Què collons vols tu ara? Que consti que a mi tampoc m'agrada veure't. Llavors què vols? Amargar-me al matí? Hi ha més cadires lliures. La Irene se'n va a Madrid. Ja ho sé. T'ho ha dit ella? No, ho ha dit el rei. I no pensaves fer res? Què vols que faci? Lligar-la perquè no marxi? Tu ets tan fot, oi? No, no se me'n fot, Marcel. De fet, em deprimeix que t'hi cagues que se'n vagi. Em sembla que és prou grandeta per decidir el que vol fer amb la seva vida, no? Ja està. I ara, si em deixes tranquil, te'n vas una estona a la merda? Que si n'hi hauria de nets, tu. Que tot és culpa teva. No, xato, no, perdona. Si haguessis paït com cal que ella volia estar amb mi, tot això no hauria passat. Jo, que hauria de pair ets tu, cabronàs. Ves a cagar. Fede, espera. Tu no tenies classe? Ja l'he flotat. Ja. I només en tenies una, eh? La carrera deu durar 15 anys, no? Beni, què vols? Aquí el que passa és que tu no vols parlar amb mi. Això és el que passa. No em venia de gust. Doncs ara m'escoltaràs. Et vingui de gust o no. Mira, Max. Tenia raó. Sí? Tu tenies raó. Em sents? Potser he trigat massa a adonar-me'n. Però al final ho he fet. M'estava convertint en un imbècil. I aquesta feina de merda m'estava canviant i m'estava allunyant de tu. I el Richard, que és un barrut, només feia que aprofitar-se'n de mi. Això ha canviat. L'he engegat a pastar fang. Sí, he deixat la feina. Sóc un home nou. Sóc un home nou, Max. Sí? Estàs segur d'això? Seguríssim. Torno a ser el que era. Mira, Beni, em sembla molt bé que hagis deixat la feina, eh? Però no em vinguis dient-me que tornes a ser el de sempre, perquè això és mentida. Però per què em dius això, ara? Però que no ho veus? Mentre siguis soci i t'entenguis amb el malparit de l'Ivan, no tornaràs a ser el d'abans, eh? O sigui que no esperis el bon rotllo de sempre. Ni de mi, ni de la resta de la gent del barri. Sergi, que has parlat amb la Xus? Sí, ara em vinc. Què, com ha anat? Has tret alguna cosa? A banda que se n'han fotut a mi una estona, no gran cosa. Però creus que és ella? Podria ser. Quan he sortit d'allà n'estava convençut, però ara ja no ho tinc tan clar. I què penseu fer?
Seguir investigant, però si no tenim cap prova no la podem pressionar més. No hi ha cap més pista? No, de moment no. Tornaré al pis de la Clara, vull tornar-ho a mirar tot amb calma i assegurar-me que no ens ha passat res per alt. Quina merda. Si hi ha alguna novetat, ja t'ho faré saber. I no et preocupis, que la Clara ara està segura. Ei. Què? Com ho portes? Malament. Estic completament perdut. Ja no sé què mirar, ni per on buscar, ni res. Els del Departament de Justícia ens han passat la llista de persones que han visitat la Maria Jesús Villanueva en els últims mesos. Qui sap? Potser hi trobem alguna cosa. Hòstia. Què? Coneixes algú? Aquí hi ha un nom. Daniel Ardín. Daniel Lardín? Em sona. El Daniel Ardín és el Xavi.